amics, amigues, companys, companyes, bon dia a totes i a tots. Les pròximes eleccions del dia 9 de març han de significar un avanç molt important per a la democràcia d'este país. La coalició Bloc Iniciativa Verds ha de fer entendre a la gent d'ací que som plurals, que som diversos, que no som tots iguals i que oferim una alternativa diferent i diferenciadora on la participació de la gent en el dia a dia és fonamental. I això, front a un bipartidisme que no ens ofereix res novedós, que són el mateix quan analitzem les seues propostes i més encara quan aprofundim en les seues actituds. Nosaltres oferim a la societat un projecte jove, fresc, honest, un projecte creïble, coherent, rigorós amb la gent d'ací i per a gent d'ací. L'estima al nostre territori i a les persones que l'habiten és allò que ens mou a treballar incansablement amb l'objectiu de ser decisius en la transformació de la nostra societat. No volem fer de la política una subhasta i un mercadeig continu. Volem fer polítiques que milloren la qualitat de vida dels nostres conciutadans. Per això, el dia 9 de març, no hem d'elegir entre el PP o el PSOE. La gent ha d'elegir entre els que oferim el projecte de la quotidianitat, el de l'equitat, el de la proximitat, i aquells que ja ens han demostrat moltes vegades